Solsona Informació. Hola, sigueu ben trobats a la gent que esteu sintonitzant Televisió de Solsona, l'espai que us oferim cada setmana a l'avançament del Solsona d'aquesta setmana. Divendres 15 de setembre de 2017, Solsona número 1046. I bé, no podia ser de cap altra manera. Solsona hem viscut una festa major collonuda que ens ha caigut en cap de setmana amb moltíssima gent i amb l'acte, un dels actes més especials, doncs que aquest any s'ha hagut de celebrar la festa major dins la catedral, l'entorn immillorable per veure els ballets de la festa major. Hem recollit tota la festa major de Solsona, hi ha moltíssims protagonistes, tota la gent que ha fet ballar els ballets, tots els actes, les inauguracions de les exposicions. I bé, un Solsona que s'ha de guardar, perquè molta canalleta, molts jovenets que d'aquí uns anys farà gràcia de veure. I per fer-vos una miqueta de deler, aquests dies hem estat escoltant la paraula filibuster. Us sabeu què vol dir, un filibuster? Aquí us ho explico. Adéu. Cada divendres a la teva llibreria.